fuiste famosa, un pitch de silicona, de protagonista de totes les revistes, un par hermanats, les galtes, els malucs i el cul, i que s'enganxin. O sigui, que bons, ei, Meritxell! Benvinguts a l'elit catalana d'internet part 2. Un vídeo que intentarà superar la part 1, cosa que em sembla un repte majúscul, perquè jo ja sabia que era un vídeo que podia tenir ganxo, però d'aquí a 20.000 visualitzacions a YouTube, esteu bojos, moltes gràcies. Moltes gràcies a totes i especialment a la Laura i a la Clara per fer-me arribar aquell mapa tan fantàstic i que ara trobaré tant a faltar perquè és que no sé ni per on començar. D'entrada podem començar per aquesta meravellosa sintonia que m'ha fet l'Òscar, el productor de Fluel versió Reggae, una cover que no va arribar a la final de Cover TV3 molt injustament, que a més no sé quina mena de màgia negra ha fet perquè li vaig enviar un àudio putríssim i el tio ha tret això. Moltes gràcies a l'Òscar, moltes gràcies a Macedònia per composar en el seu moment aquest tamasso que em va tan bé per aquests vídeos que estic fent ara. I comencem! Les reaccions del primer vídeo per part de la gent que sortia van ser molt fortes. Des de la gent que em va ignorar completament i fer veure que no existia aquest vídeo o directament no l'ha vist, cosa molt comprensible, passant per comentaris de subtil aprovació, fins a persones de les quals no revelaré la identitat, que no només estaven living per haver sortit el vídeo, sinó que es van oferir a proporcionar-me gossip, novetats exclusives del mundillo. Molt contenta de que ningú m'hagi denunciat, ningú m'hagi amenaçat i ningú s'hagi enfadat amb mi, que és una cosa que no puc suportar. També molt forts els vostres comentaris, nois. Això és internet i s'ha de vigilar amb el que es diu, eh? No es pot deixar anar que només diré que la Pati Pla i el senyor Pla són parella. I no donar cap més tipus d'explicació. Aviam, Gala, Ballester, què vas voler dir aquí? D'on has tret aquesta informació? Aquí si hem de tenir malsons, com a mínim volem tenir proves, eh? La relació entre el Claus i la Pavla. Això no ho sabia, m'ho ha dit molta gent. No he pogut trobar cap prova perquè el Claus no té Instagram i la Paula no té cap foto amb el Claus. Vull dir, no se sap, ho donarem per bo i direm que és bastant fort. Jo crec que queden bé, eh? Però em dóna les vibes que van tenir la típica història d'amor superapassionada durant molt pocs mesos i es va com esgotar molt ràpid. No ho sé. Una cosa que sí que sé, que acabo de descobrir i que es veu que ha sigut l'última perquè ho he dit a casa i tothom m'ha dit, però si ja ho sabíem, és que el Claus, quan era petit, va doblar la peli de Nemo. Però és que mai més miraré Nemo amb els mateixos ulls. El millor comentari amb diferència, el senyor Chen presentant-se. O sigui, ara ja sabem qui ets, ja sabem que has tret un disc que està força bé, per cert. I, de fet, com que després em va saber greu haver-lo menyspreat d'aquesta manera, avui començarem per ell. El senyor Chen és un tio productor que fa temes propis com un que té amb la Querrature i la Paula i no els vam connectar a l'altre vídeo, o sigui, fatal, però és que ja no hi cabien més fletxes en aquell mapa, i que també canta sovint amb el Lil Dami i amb la Mariona, que no és ni més ni menys que la nostra Mariona de Malaya, que ens fa vídeos d'artisteo i d'ansietat i de coses interessants, aneu-los a mirar. Si és que al final tot queda a casa, com el tema d'Embrui la Juliana, que l'altre vídeo tampoc es va comentar perquè es van intentar tirar pilotes fora, però és que no cola ni en Suri, ni en Joan, ni en Roger, ni la Su, ni jo, ni altres fantasies que us heu fet al cap, perquè, nois, és Bruliana 100%, és que sou massa llestos i ells són massa poc dissimulats. Em sap greu, ja no podem fer més veure que no esteu enamorats, però heu de fer el llobarro que ja no tenim 15 anys, eh? Tornant a casa, seguim desgranant aquest clan que és Canal Malaya, perquè hi ha gent amb molts contactes, començant per la presidenta, que indiscutiblement és la Clàudia Rius, probablement la coneixeu de Núvol, però sobretot de Gent de Merda, el podcast que fa amb la Rita Roig, l'Ofèlia també de Canal Malaya i la Paula Carreras. I això és com les Macedònia, que te les estimes a totes, però tothom té la seva preferida. La meva preferida de Gent de Merda, indiscutiblement, és la Rita Roig. És que seríem tan amigues amb la Rita. Amb qui també se'ls va veure molt amics, a l'últim capítol de El Bar de Malaya va ser amb el Marc Lezard. 10 minuts per... Ai, no sé, anem amb el Marc. Quien se pelea se desea, no? I ho sap tothom. Qui també estava al Bar de Malaya és el nostre amic Berti. Amb en Berti tenim un tema pendent de resoldre, que és el beef amb en Long Lichue. En Long, perquè no el conegui, és un noi de Girona que fa contingut a internet en català, que també des de fa uns anys està al clan d'adolescents, i en fi, fa contingut que et pot fer molta o poca gràcia. A mi personalment me'n fa poca, però això va a gustos, nois, no es pot agradar a tothom. El fet aquí és que en Berti fa temps va fer un vídeo totalment incendiari contra en Long Lichue. El tio es va animar i va fer un vídeo sencer assenyalant com els seus xistes més desafortunats i insinuant coses que a mi personalment em toquen molt la moral, com és que la gent s'aprofita del seu rol de poder per apropar-se a nenes. Jo, evidentment, no tenia proves d'això, en Berti deia que sí, i jo no vaig dubtar ni un minut i li vaig donar a compartir. Ara bé, al cap d'una setmana va aparèixer una foto de tots dos tan amics. Això què vol dir, Berti, aviam? Aquí només s'apreix de qualitat, no ens agraden les ambigüitats, nois. Me va trucar al mòbil, no em va recriminar res i vam estar, doncs,
quasi una hora parlant. A comptes d'actuar, el que va fer va ser calmar-se i esperar-se el moment més adequat per arreglar les coses parlant. Homes disculpant-se i parlant de sentiments, el que Catalunya necessita. Ara bé, no ens has aclarit res, eh? Anem a parlar de Miqui Núñez. Miqui Núñez va entrar a Operación Triunfo estant en una relació apassionada amb una noia fotògrafa del seu poble, es deia Helena Palau, que es diu una tia supermona que el va animant a tots els càstings, li feia els videoclips, bueno, supernòvia total. I aquí és on va començar el merder, perquè en Miqui, quan va sortir de l'acadèmia, ho va deixar amb l'Helena. De fet, jo crec que el públic d'OT se la va estimar molt a l'Helena. I al cap d'un temps es va començar a dir que era perquè a l'acadèmia s'havia liat amb la Natàlia, que això a mi sempre m'ha semblat surrealista, o sigui, és algo que no m'entra al cap. I tants mesos fent-nos la fantasia de que la Natàlia amb l'Alba, i després resulta que en Miqui i la Natàlia, marro, en fi, això no es va confirmar mai. Però el tema és que amb l'Helena ho van deixar, bon rotllo, ell al cap d'un temps va començar a aparèixer públicament amb la Sara Roy. Que qui és la Sara Roy? Doncs ni més ni menys que una cantant de Macedònia. Clar, això les que som grans ja no ho identifiquem, perquè era de les noves generacions, però és que Macedònia és Macedònia, ho sento, és que jo si ets cantant de Macedònia, a tope amb tu, tia. A mi em va semblar un match increïble i aprovadíssim. A més, les xarxes fan una d'espectacle romàntic que, bueno, que ni a High School Musical. This could be the start of something new. Ara bé, què ha estat de l'Helena, aquella tia que ens va encantar el 2018? Doncs jo li havia perdut una mica de pista, fins que el Pau Barberà, un tio que condueix un programa ICAT que es diu El Camerino, em va proposar de fer una col·labo per una entrevista amb la Mireia Oriol, bueno, una història, i resulta que la que muntava tot allò era l'Helena Palau. I no només això, sinó que eren parella, ells dos. Lo fort és que hi ha com molts crossovers entre les dues parelles, força divertits, en plan l'entrevista que li va fer en Pau amb Miqui, o sigui, el tipus d'ex que en aquest canal ens agrada. Un altre tema divertit que no se sap és que en Pau, abans de conèixer l'Helena, va composar una cançó pel Miqui per Eurovision. Dada verídica contrastada per fonts molt properes i la cançó segurament era molt millor que la venda perquè no és gaire difícil. En fi, Pau i Helena també, parella icònica, que posen totes les fotos dels seus viatges i l'un de l'altre i bueno, aquest tipus de coses que ens van perfecte per idolatrar-los i també per saber quan ho deixen exactament. Com ens ha passat precisament amb la Mireia Oriol i el David Solans, que vaig dir l'altre vídeo que estaven junts i resulta que ja no. No, que creiem que no perquè han deixat de publicar coses junts a les xarxes. Aquí el tema també és que segons van dir a una entrevista al Cotxe, havien escrit una sèrie junts, tenien un projecte conjunt i volien fer-lo i tal. Clar, jo no sé com quedarà això. Ja ho veurem. De moment no han esborrat les fotos junts, sempre és una bona senyal. Anem a més famosos guapos. El Klaus i el Rai de Stay Homes, que fins fa poc tocaven amb el Nil Moliner. El Nil Moliner, què? El crush de tot Catalunya i mai a la vida s'ha sentit a parlar de cap parella seva. Simplement o un tio intel·ligent que no vol exposar la seva vida privada, cosa que s'entén perfectament, o bé eternament solter, que tampoc passaria res, que hauríem de deixar d'anar per la vida pensant-nos que tothom s'ha d'ennoviar. Amb qui també tocaven el Klaus i el Rai és amb Buos. Buos, un grup que et pot agradar molt o poc la seva música, a mi personalment m'agrada poc. Un criteri personal, un criteri que se li afegeix al cringe que em fa el cantant, que crec que es diu Guillem. Se ha marchado Maradona, 2020 no perdona, hoy se hablaba en todos los bares de la Helena Cañizares. A més, que té una obsessió amb les ulleres de sol, que jo no ho entenc, tio, estàs allà dintre casa, fes el favor de treure les ulleres de sol, que és de mala educació, eh? Dit això, no el conec, potser és un xaval fantàstic, però... Mientras llega la vacuna, voy a cantarle a la luna, ya me cago en el Black Friday, fumaré como Bob Marley. I tornem a la faràndula nostrada. De l'altre vídeo em vaig oblidar molt descaradament de mencionar l'Elisabet Casanovas, és que una icona aquesta tia. És que és impossible que et caigui malament. Descarregant aquest 4 de 10 amb forra i manilles, recordem i insistim que aquest està sent el castell de gamma extra. Feia de Tània, un dels personatges principals de Merlí, i durant un temps se sap que va viure amb el Pau Poch, que és el que el feia d'Ivan. I a la ficció, a drama, vivia amb la Júlia Bonjoc, que és una tia que també va sortir del cor del Super 3 i que, entre altres coses, fa de petit príncep a l'obra del Manu Guix i l'Àngel Llàcer. Per cert, l'heu d'anar a veure si no l'heu vist mai, perquè... meravella. Manu Guix, quin mite. Trobo que he trigat molt a parlar-ne, tenint en compte que és el crush nacional d'aquest país. Encara que es faci gran i tingui fills i passin els anys, i m'arriben històries túrbies de la seva joventut, m'és absolutament igual. Manu Guix, sempre al meu cor. Però tornem a l'Elisabet, perquè hi ha qui diu que hi ha un tema amb la Joana Vilapuig de Polseres Vermelles, que ja us esteu començant a flipar una mica. D'on ho traieu, això? És que clar, em dieu, volem marro, volem marro, però no em proporcioneu proves. Nois, vivim en un lloc on no existeixen els paparazzis. Si voleu exclusives, els aneu a buscar pel carrer, els hi tireu fotos, me les passeu, o almenys feu pantallazos de stories per argumentar les vostres bombes. Aquí mentides no direm, clar, inventar per inventar m'inventar.
invento que el Berti es veu amb la Elena García Melero, no et fot? En fi, que l'Elisabet i la Joana a mi em donen vibes de super millors amigues. I clar, si després a la intimitat es fan petonets o no, jo això no ho puc saber. Ojalà, però crec que no. Anem a l'univers, polseres vermelles, un tema que ens posa nostàlgics. Amb la Joana sortia polseres vermelles amb la seva germana, la Mireia, i amb un bon grapat d'actrius i d'actors que ja han marcat la nostra infància per sempre més. I els vam seguir la pista fins que es van cansar de nosaltres, pobret. Jo sempre he pensat que eren molt petits, que no s'esperaven aquell èxit i que els hi va superar una mica la situació. I no m'estranya, 2013-2014 no paràvem de voler que l'Àlex Moner i la Juliana Vilapuig fossin nòvios a la realitat, perquè eren nòvios a la sèrie. Jo crec que era evident que era una fantasia nostra que es van acabar creient, com va passar amb els de Crepúsculo o amb el Joe Jonas i la Demi Lovato. En fi, coses de la pressió social. Quan en realitat jo crec que l'Àlex li feia més tilín a la seva germana Mireia. Perquè a més amb la Mireia ja es coneixien de més petits que van fer la peli d'Herois. Per cert, una de les meves pel·lis preferides que he vist com 24 cops. Potser mai sabrem amb quina de les germanes Vilapuig es va liar l'Àlex Moner, que per cert no té Instagram. En fi, com que avui ens hem posat nostàlgics i ens hem posat a remenar coses de fa quasi 10 anys, m'agradaria obrir una secció que ens posarà una mica els peus a terra i a fer-nos adonar que ja som velles. No pot ser que seguim amb un entusiasme exagerat l'embaràs de Laura Escanes, de la Maria Pombo, i no sapiguem que l'Andrea Motis també ha tingut un fill. És que és molt fort això que us acabo de dir, No ho supero. La nostra Andrea Motis, que sortia al disc de la Marató del 2011 amb 16 anys, cantant amb el seu profe de música, un tema que a mi sempre m'ha semblat una mica fosc. Però el cas és que va ser el nostre ídol durant aquell temps, perquè nosaltres també teníem 16 anys i era com en plan, buah, també té 16 anys i és famosa, saps? Que la Miley Cyrus també, però aquesta era d'aquí. I va i la tia i té un fill. Però si té la mateixa cara que el 2011. I que guapa que és, la cabrona, i el pare també. És que el nen segur que li surt guapíssim, es diu Cel. Altra gent que ha tingut fills i no ho sabíeu, la Nausica Bonin. La Sofia de Cites ha tingut una filla. Una nena que es diu Saó. És molt fort, ara és impossible tornar a veure aquesta tia com la lesbiana bohèmia que era Cites, que ens encantava amb aquella història tan rara amb la Laia Costa, que hem vist mil milions de cops en aquesta casa. Fins aquí l'Elit Catalana d'Internet part 2. Jo us anticipo que la part 3 es dirà Elit Catalana de Twitter. Hi haurà cursillo avançat de Twitter pels que no en tingueu i, evidentment, macrofoto del panorama Twitter Catalunya, que de la Marinera no sé ni per on començaré. Es parlarà de la Cinteta, es parlarà de la Montserrat de Mesón i el Biel López, es parlarà de la Mercè Rodoreda, de l'Albert Santín, de les noies del Pecado Rex, que estan totes com un llum, de la Ruth i el germà de la Juliana, de Twitter Cardedeu, dels 8.000 podcasts nous que van sortir l'any passat, i de mil temes més. Sisplau, seguiu-me donant feedback d'aquests vídeos perquè m'està encantant fer-los, m'ho estic passant superbé. Però la meva visió del món és limitada, com la de tothom, i tots tenim els nostres preferits i les nostres obsessions, i si em dieu coses que voleu que surtin, segur que investigaré i en parlarem. No vull ser famosa, estar...